En aquest vídeo us voldria parlar d'aquests 20.000 milions d'euros que diu que, segons algú ha fet números, que l'estat espanyol no ens retorna durant cada any. Bé, jo des d'aquí la meva reflexió és que 20.000 milions d'euros és pecat a minuta amb el que de debò ens pren o no l'estat espanyol. Dic o no perquè jo crec que és el compromís que té el govern actual de fer més pobres a Catalunya, perquè juguen amb l'estat espanyol. Realment, govern a Catalunya no n'hi ha. Repassem la conversa. 20.000 milions a l'any. Això és pecat a minuta. Per què? Perquè una cosa és el que es pot quantificar. Ara parlem del que no es pot quantificar. Imaginem, si tinguéssim el quart cinturó, corredor mediterrani, l'aeroport, el port, les infraestructures, quan arribaria a créixer Catalunya? Quan arribaria a facturar i quantes empreses vindrien a instal·lar-se a Catalunya amb més treballadors, amb més sou, amb més impostos, IRPFs, combustibles, bla, bla, bla. I això no es pot quantificar perquè són infraestructures que l'estat espanyol tindria que tenir fetes ja fa 30 anys i no ens les fa. Això no es pot quantificar i cap polític ens ho explica. I això cada any ens fa més pobres. Que no us explica mai ningú això? Seguim la conversa. El que ningú us explica, per exemple, és que Catalunya no té sòl industrial. Al no tenir sòl industrial, què fan les grans empreses? Se'n van fora, se'n van a Osca, Saragossa. Per cert, el preu allà és simbòlic, per no dir que els regalen. Repeteixo, simbòlic per no dir que els regalen, perquè crec que està prohibit regalar, però és així. Llavors, aquí a Catalunya, per fer qualsevol sòl industrial, tires 3-4 anys i és caríssim, sempre i quan t'ho aprovi l'Ajuntament de torn i la Generalitat. Què ens passa amb el sòl industrial? El sòl industrial és riquesa, és inversió. És començar a treballar els paletes, els xispes, els pintors, etc. I després, quan comença a facturar l'empresa, agafen treballadors d'aquí, evidentment, d'acord? Tornem més restaurants, més RPFs, més famílies treballant, més sous a casa i podem anar a comprar més coses als supermercats i a les botigues de casa. Tot això no es quantifica i tot això no ens ho diuen i tot això és el que ens fa més pobres cada dia. Perquè tota la indústria que no ve aquí se'n va a qualsevol lloc, del València, Saragossa, Madrid, i ells sí que s'aprofiten d'aquesta riquesa. Si voleu algun dia en podem parlar, però això no es quantifica i ningú quantifica i ningú ens ho explica. I les tertúlies de les televisions menys, perquè aquells que surten no tenen ni idea de lo que és tot això. Passi bé.